així abans hem estat parlant de les xifres del lloguer, del no sé què, del mercat i tot això, i crec que n'hi hauria que puntualitzar i deixar ben clara les xifres de les quals estem parlant, perquè en la moció no acaben d'estar perfilades. En l'actualitat el cost del mercat és de 7.670 euros mensuals. Això és el que s'està pagant tots els mesos i el que passa per la comptabilitat municipal. Això puja un import de, comptant l'IVA, comptant l'IVA, perquè l'IVA també el paguem i el dia 1 de setembre pagarem més. Sense la reforma del senyor Rajoy ens haurà costat 92.000 euros, 92.040 euros. Enguany es costarà un poc més per aquesta xudeta i espenteta a l'economia local que fa el president del govern. En 2011 se paga exactament el mateix, no sé exactament per què. En 2010 el lloguer va ser de 99.260 euros. I l'únic que paga l'Ajuntament, a més del lloguer del local, és la llum, que són 24.853 euros per a 2011 i 21.512 en 2010. N'hi ha una xicoteta partida de uns 1.000 euros per a xicotetes reparacions i desperfectes, però res més, no paguem res més. Això implica que estem parlant d'uns 115.000 euros anuals. No són exactament els 150 que s'indiquen, però en semblen molts. En semblen molts perquè en la situació en què estem estem destinant uns recursos a un servei que entenem que és valorat per la ciutadania, per la gent que va, però que avui en dia tal volta no té el sentit que tenia abans. Abans era una necessitat d'un poble, avui en dia, i en la moció s'explica perfectament, que n'hi ha grans superfícies comercials i el poble pot estar perfectament abastit de tots els serveis, i estem parlant de pagar 115.000 euros per a mantenir 8 llocs de venda, si no m'equivoque. És cert també que els que estan allí en el mercat també tenen unes despeses perquè paguen la neteja i perquè paguen el servei d'obrir i tancar. La nostra pregunta, que ve arrel de la moció que se presenta, és si realment per a 2013 podem continuar mantenint això. Nosaltres entenem que en la situació en què estem aquest projecte no és viable i sobretot entenem que hi ha dos damnificats. En primer lloc, el poble d'Algemesí, que està pagant aquests 115.000 euros, i també hi ha uns damnificats que són els propis venedors. Lamentablement tenim que estar així parlant de la seva situació perquè el tema no s'ha resolt quan pertocava. Quan se planteja la reforma, amb independència del que es pagara en el seu moment, i quan se'n van a la nova ubicació en el teular, se suposava que era per a un període curt, no sé si 18 mesos, 2 anys. Duguem 6 anys, és a dir, duguem més de 600.000, quasi 700.000 euros abonats en un mercat que no existeix perquè el mercat no s'ha fet. I per què? Perquè l'equip de govern no ha sabut gestionar adequadament les coses. No oblidem que se'ns prometé que n'hi hauria un mercat a peu pla, i això és exactament el que no hi ha. I aquest incompliment de la promesa, perquè el pàrquing no se'ns prometé, aquest incompliment de la promesa ens costa tots els anys 110.000, 115.000 euros. I això ha arribat un moment, dissortadament, que en altra situació se podia mantenir, i en aquesta situació pensem que no es pot mantenir. N'hi ha que facilitar una eixida tant per als comerciants com per a l'economia local. N'hi ha que, com se diu en la moció, n'hi ha que fer el possible per a que ells troben una nova ubicació, per a que se negoci, però no es pot gastar més de 10.000 euros o més de 12.000 euros, crec que havia calculat, en subvencionar cada lloc del mercat. Per què? Perquè els mercats estan en crisi. No li passa al Algemesí, passa en Alzira. En Alzira també s'ha fet fa poc un mercat nou i ha tingut l'èxit o el no èxit que ha passat. Tindrem que replantejar-nos el projecte del mercat, tindrem que veure si fa falta, tindrem que veure quin tipus de mercat, i això n'hi ha que fer-ho. Però no podem tindre un forat en l'economia local que agreuja la situació econòmica d'Algemesí. Per això nosaltres, sentint-ho molt per als venedors, anem a votar a favor d'aquesta moció. Gràcies. Bé, anem a veure. Evidentment és un tema un poc complicat, amb molt de dolor, conforme estan dient, però sí que és de veres que en aquest moment tindrem que fer també memòria retroactiva, anar-nos-en a la legislatura 2003-2007, que és quan realment això s'inicia tot. I, conforme estava dient, n'hi ha un mercat, en el que és l'exposició de motius d'Esquerra Unida,
ens parla que, evidentment, hi ha un mercat municipal que per allà, per els anys 60, un alcalde franquista demolís, que no eren aquests anys. Crec que era, recordar que el projecte ve de 1972, no són els anys 60. Després, clar, diu que en la legislatura 2003-2007 fan un projecte molt bonico, plantejat per el govern que estava entonces, i que després, com a tila, arriba el Partit Popular i ho enderroca. Jo veig així una part molt subjectiva. Anem a veure, tan bonic és el que vostè estava fent. Tenia un mercat semisoterrani, un mercat que tenia unes deficiències grans, molt grans. Sap perfectament que les instal·lacions quedaven totalment obsoletes i precisaven un canvi radical, un canvi complet, però que en aquest canvi que li s'anava a donar no se solucionava en ningú moment el que era la instal·lació de sanejament, perquè continuaven quedant a l'aire el problema dels olors i el problema de les aigües fecals. Això és el gran problema que tenia el mercat i el gran problema que continuava tenint en aquest projecte de remodelació, que se canviaven les estructures dels llocs, que s'adequava a el que és menys llocs, correcte, això podia tindre's en compte, però el que eren les deficiències d'aquest mercat semisoterrani no se complien, no n'hi havia forma de tirar-ho endavant. Què passava? Que tenia un altre problema, que era l'accessibilitat, i vostè sap perfectament que ahir sí que existien rampes peatonals del 18%, que per treure-les fins al 8% n'hi havia que menjar-se molt de terreny i no se podia tirar endavant. El projecte no era de lo més adequat com per a el que teníem en l'espai semisoterrani. Un projecte que arranca prop de 870.000 euros aproximadament i que s'inicia a desembre del 2006, aproximadament, finals de novembre, principis de desembre, i a partir d'ahir es comencen a fer-se dues modificacions pressupostàries que fan que això s'incremente i se projecte en 1.200.000 euros. Ja directament en febrer i en abril tenen dues modificacions pressupostàries. A partir d'ahir, perquè veien que el projecte que n'hi havia no se podia complir en aquestes condicions. I es comença la gran pesadilla en aquest moment. Sí o sí, el dia 1 de gener de l'any 2007, els venedors tenien que estar fora d'allí. Ja s'havia parlat en el local, s'havia vist un local que, evidentment, avui per aconseguir un local que tingui les instal·lacions oportunes de càmera d'instal·lacions que per a tindre un mercat és molt difícil. M'imagino que treballarien el que treballarien vostès com per a poder aconseguir un local i al final se va veure que les inversions foren mínimes. El preu, avui per avui, és el que és. I aquest contracte se firma per a un any, evidentment que sí, però prorrogable fins a 4 any en any. I en un preu determinat en el que jo no vaig entrar de ninguna de les maneres. Que me pareix car? Sí, evidentment és car, però bueno, és el que n'hi ha. I en aquest moment, què és el que se fa? M'agradaria que tinguera clar que el que s'està fent és que el compromís de l'Ajuntament en aquest moment de sí o sí te canvies i sí o sí t'esperes fins que això se faci, se continua mantenint. Se continua mantenint i aquest compromís que se va establir en el 2006 en els venedors. 2007 passaren unes característiques de quan s'anava a fer aquesta reforma o un mercat nou, això tenia que eixir endavant. I això és el que avui s'està mantenint. Que és costós, que és gravós? Doncs sí, evidentment que sí. Ells paguen el seu mínim cànon. O sigui, també m'agradaria que vostès tingueren clar que qualsevol mercat municipal des que puguem veure al voltant, bé parlen d'Alzira, de Carcaixent, de Cullera, de Sueca, qualsevol d'aquests mercats està pagant un cànon entre 150 i 300 euros. Pràcticament al mes, i això pràcticament és el que estan pagant ells fent-se la seva neteja allí, que ja d'alguna forma el que era el conserge, el que era la neteja i algunes coses s'ha anat reduint per a que ells portaren això endavant. I ahir és on s'està aconseguint com a mínim que estiguen subsistint. O sigui, se manté el compromís i és el que vull que entenguin. O sigui, que no ens agrada, evidentment arriba un punt en què d'alguna forma aquest compromís té que tirar endavant, tenim que estar mantenint, ells estan pagant el seu xicotet cànon, com en qualsevol mercat que puguen tindre. I a partir d'ahir, tot això conforme va evolucionant. Que n'hi ha un lloguer, que n'hi ha un edifici on puguen estar ells, un local on puguen estar i que no estigui que fer obres de càmeres i de tot, busqueu-lo vostès.
veurà les dificultats que n'hi ha. Torno a insistir en una cosa, és una moció dolorosa perquè estem parlant del destí de 8 comerços, de 8 famílies, però no podem amagar el cap baix de l'ala i tenim que afrontar el problema. El problema és que això és una sangria per a l'economia municipal i no hauria d'haver-ho sigut. Jo torno a insistir en que els comerciants són víctimes, però crec que tots hem de tindre clar que així el problema no el genera Esquerra Unida presentant aquesta moció, sinó que el problema arranca de quan arranca. Jo, per a deixar les coses ben clares, he tirat mà de la hemeroteca i he trobat 3 interessants articles. El primer és un article del Levante del 15 d'agost del 2007, quan vostès acabaven de pujar, en el qual diuen que la renuncia de los vendedores a los puestos asignados desbloquea el nuevo mercado y que per unanimitat acordaren rescindir las condiciones en que se adjudicaron los puestos a los vendedores como ejemplo de disconformitat. És cert que els venedors en aquell moment no estaven convençuts del projecte que s'anava a fer. Però un any després, menys d'un any després, el 4 de març del 2008, el que tenim és una notícia que ja en 2008 els venedors diuen el següent. Los vendedores, Levante també, del mercado del GMSI se sienten engañados por las promesas electorales del PP. Los comerciantes afirman que el gobierno local les exige pagos muy superiores a los pactados. Vostè ha dit que el cànon normal és 150, 300 euros, és a dir, estaríem parlant d'uns 1.000 i pico, 1.500, 2.000 euros. Bé, així se parla de 6.000. El emplazamiento provisional se alarga mucho más de los 9 meses anunciados i els comerciants ja se queixen de que hi ha hagut un incompliment i que se senten enganyats. Vostès apostarem molt fort per aquest projecte que, vulguem o no vulguem, és catapultar, entre altres coses, a l'alcaldia i després ha resultat un projecte fallit. És que la responsabilitat de que no hi hagi al mercat ni aquest projecte que a vostès no els agradava ni qualsevol altre és seua. Per a que vegin les maneres, 2 dies després diu el alcalde del GMSI fuerza a los vendedores del mercado a rectificar sus críticas contra el PP. Però el culebrón del mercat no acaba així, perquè resulta que el propi senyor alcalde li tira més llenya al foc quan en octubre del 2011 diu, notícia de Rivera Express, el alcalde del GMSI espera licitar las obras del mercado municipal en los primeros meses de 2012. Clar, vull dir, així s'estan fent promeses i promeses i estem en un túnel i en aquest cas és que no vegem el final del túnel perquè així no sabem què va passar en el mercat, però tindrem que tallar i dissortadament n'hi ha que tallar per l'ossa perquè els diners es necessitem per a què es necessitem i no podem estar subvencionant 1.500 euros per paraeta. No podem perquè el GMSI ja ha sigut solidària en els venedors del mercat durant 6 anys, n'hi haurà que facilitar, inclús jo estaria disposat a una certa ajuda momentània per a que cadascú se busqui el seu local o el que siga, però això n'hi ha que tallar-ho i per això, amb molt de dolor, votarem a favor. Gràcies. Molt bé, doncs passem a votar aquest punt. Vots a favor? 10. I vots en contra? 11.